L'Alt Empordà aposta per la creació del Parc Científic i Tecnològic. Per aquest motiu, avui, 7 entitats d'àmbit públic i privat han signat un conveni que permetrà la creació de CODIM, la Comunitat de Desenvolupament i Innovació Mediambiental de l'Empordà. Sobretot s'apostarà per les energies renovables. Bona nit. Amb aquest Parc Científic i Tecnològic comencem les notícies d'avui, però també parlant d'altres temes a destacar. Aquests són els titulars. Els bons resultats de la prova pilot a l'escala perquè els alumnes puguin fer un servei a la comunitat cuidin dels avis en comptes de ser expulsats de l'institut fan pensar que es podria implementar definitivament el pròxim curs. Cada any hi ha una trentena d'alumnes amb acumulació de faltes greus per mal comportament. Amb un ambient festiu i un dia solejat, Vila-sacra ha rebut aquest diumenge centenars de visitants que van poder degustar els calçots cultivats al municipi amb la típica salsa de romesco. La Fira de la Ceba i el Calçot s'ha convertit en una festa on hi col·labora tot el poble i on, com sempre, les activitats estrella van ser la calçotada popular i el concurs de menjar calçots. L'estraperlo i el contraban a l'Alt Empordà van tenir el seu moment àlgid durant la postguerra. Figueres en aquella època n'era el punt important d'intercanvi on la seva pràctica era molt sovint necessària per la subsistència. Precisament la revista Alveres en dedica el seu nou número. La Comunitat de Desenvolupament i Innovació Mediambiental, el CODIM, tindrà com a objectiu la creació del Parc Científic i Tecnològic de Figueres, que permetrà, entre d'altres, diversificar el model econòmic i empresarial de l'àrea urbana de Figueres, potenciar la innovació i la recerca en energies renovables i també crear nous llocs de treball. Avui, 7 entitats d'àmbit públic i privat han signat el conveni que permetrà la creació d'aquest CODIM Empordà. L'Alt Empordà aposta per la creació del Centre Científic i Tecnològic. Per aquest motiu s'ha signat el conveni que permetrà la creació de CODIM, la Comunitat de Desenvolupament i Innovació Mediambiental de l'Empordà, que té com a objectiu impulsar aquest espai de recerca i innovació que permetrà diversificar el model econòmic i empresarial de la comarca, apostant per la innovació i aplicació en eficiència energètica i les energies renovables. La razón que lo hemos llamado la comunidad es que porque precisamente buscamos de que Figueres y su área urbana se entregan en una serie, larga serie de actividades económicas para que este pueda ser una región de la vanguardia en el desarrollo y en la investigación en temas de energías renovables. Y nosotros tenemos la determinación de que a través de este tema nosotros podemos crear puestos de trabajo para el siglo XXI aquí en nuestra región. En el conveni intervenen 7 entitats de caràcter públic i privat. Són l'Ajuntament de Figueres, el Consell Comarcal de l'Alt Empordà, la Xarxa Mediambiental de l'Àrea Urbana de Figueres, la Federació Alempordanesa d'Empresaris, el Cercle Urà Empordà, el Centre Tecnològic Leitat i la Cambra de Comerç de Girona. En una zona privilegiada i l'hem de respectar, i puguem lligar el medi ambient amb els temes tan importants com són els elements de l'aire i de l'energia, en aquests moments de dificultats que per desgràcia tenim en el nostre país, és molt important aquestes iniciatives que s'han de portar a terme en aquests moments tan difícils que ara tenen més mèrit, però que donen moral i donen impuls a totes les altres iniciatives que poden venir al darrere d'aquesta. Jo vull fer notar un segon aspecte que és important, i és que les iniciatives de present i de futur que tindran viabilitat només són aquelles que saben tenir una visió de conjunt i de treball en xarxa. CODIM es crearà com a entitat jurídica i després es triarà el director aquest mateix any. El petit comerç, el turisme i l'hostaleria són les activitats que defineixen l'estructura econòmica actual de Figueres i la comarca de l'Alt Empordà. D'altra banda, el sector industrial es concentra majoritàriament en l'àrea urbana de Figueres i es necessita un impuls. Des del territori es planteja la necessitat de descentralitzar la base productiva, estudiar les potencialitats de la comarca i localitzar els nous sectors emergents, apostant així pels sectors productius que potenciïn la recerca i la innovació, com són les energies renovables. Agullana reformarà la zona de la plaça Major i els carrers de la placeta de l'Església. L'actuació està valorada en 600.000 euros i es preveu que comencin l'any que ve. Les obres de millora seguiran el mateix estil de les que ja s'han fet als carrers Concòrdia i Lluís Gómez. Se'ns va concedir aquest programa Vivint al Poble, que el que busca és transformar tota la part del darrere, de l'església d'Agullana, el passat de l'església, el carrer Bac de Portolà, el carrer Mestre Rimbau i el carrer Lluís Marià Vidal. Una actuació urbanística
que lliga amb la que s'ha fet doncs, aquests darrers dos anys al carrer de la Concòrdia i al carrer Lluís Gomis. Vull dir, amb això, que el tractament que es farà de les voreres, amb el tipus de peça que s'hi posarà de granit, també amb asfalt i tot el tractament de les cunetes, doncs bé, serà el mateix que hi ha hagut doncs, en aquestes actuacions que s'ha fet en aquests darrers temps. Una actuació, insisteixo, de 600.000 euros, on doncs, 450.000 són del programa Vivint al Poble i 100.000 del Pla de Veïns i Serveis del 2012. Detenen a Figueres un home que tenia unes 200 plantes de marihuana a casa. Ho va descobrir el propietari del pis després d'anar-hi per reclamar els 9 mesos que portava sense cobrar el lloguer. El detingut té 29 anys, és de Figueres i respon al nom de Sergi. Unió de Pagesos torna a guanyar les eleccions a les cambres agràries. La jornada va ser amb una participació més alta que no pas a la dels anteriors comicis, sobretot a la província de Girona, que va arribar al 64%. Aquí els resultats van quedar en 16 representants d'Unió de Pagesos, 7 de Joves Agricultors i Ramaders de Catalunya, la JARC, i 2 de Saja. A partir d'ara, el principal repte dels pagesos és establir una política de preus que garanteixi que la pagesia pugui viure del que produeix. Els nois i les noies de l'Institut de l'Escala que no vulguin ser expulsats per mal comportament ho poden canviar per fer hores de servei comunitari cuidant a la gent gran del municipi. De moment això és una prova pilot, però els bons resultats que està tinguent aquesta prova fa pensar que es podria implantar definitivament en el proper curs. Que els anomenaven Neapoli, Agora o Paleapoli? Paleapoli. Compartir hores de jocs i d'intercanvi d'experiències amb els avis a canvi d'evitar expulsions de l'Institut de l'Escala. Cada 15 dies, tres adolescents que acumulen faltes lleus per mal comportament, com arribar tard a classe, no fer els deures, tenir discussions o portar-se malament de forma reiterada, poden triar si anar 3 dies a casa o fer un servei per a la comunitat i passar tardes amb la gent de la tercera edat. Una iniciativa que també ha de servir per ensenyar valors. Tu has fallat, no has complert amb la societat que tu t'ha delegat, per tant has de retornar a la pròpia societat i en el teu entorn doncs, alguna tasca. Els joves s'hi poden acollir de forma voluntària. Nosaltres, en vez d'estar al carrer i fent tonteries, doncs estem aquí ajudant a gent que ho necessita i a la mateixa vegada ens treuen conductes per retards o per mal comportament o per mala conducta a l'institut. Les tardes amb els avis no només serveixen per reconduir la mala actitud dels joves, també serveixen per motivar els ancians. La gent gran, sobretot gent gran amb Alzheimer o amb demència, necessiten molt de rutina, però també necessiten activitats per sortir d'aquesta rutina. I avui és un dia especial, demà estic segura que en parlaran tot el dia, dels nanos que van venir, que van estar jugant i que van estar parlant amb ells, no? És una nova font d'energia, jo penso. De moment és una prova pilot, però els bons resultats fan pensar que es podria implantar definitivament el pròxim curs amb una tarda de servei a la comunitat cada setmana. Cada any una trentena d'alumnes expulsats de l'Institut de l'Escala per mal comportament. Ambient festiu el que es va viure a la Fira de la Ceba i el Calçot de Vilasacra. Les temperatures suaus d'aquest diumenge han fet que grans i petits s'hagin acostat fins a la 8a edició d'aquesta fira, que per molts és la primera ocasió de l'any de degustar els calçots. Un poble sencer plantat amb calçots que, igual que la ceba, tenen la característica de no ser picants. Amb aquest producte, Vilasacra ha omplert els carrers principals del municipi d'aficionats al món del calçot. Amb un ambient festiu i un dia assolellat, els que es van acostar fins al poble van poder degustar els calçots cultivats al municipi, amb la típica salsa de romesco. Amb els cuiters dedicats a la fira per no tacar-se la vestimenta, els aficionats d'aquest tipus de ceba van gaudir d'un producte de renom. A part de la degustació dels calçots, els carrers principals es van omplir de parades d'artesania, que tenien productes com embotits o dolços i fins i tot bijuteria. Alguns dels firaires que venien als seus embotits van preparar-ne d'especials per a aquesta fira. Per exemple, es podia tastar un pa de fetge amb calçot o botifarres d'ou amb el producte estrella de la fira. A Vilasacra també hi ha hagut espai pels més petits, que al voltant del centre cívic tenien inflables i altres atraccions per poder passar l'estona. A més, també hi havia l'opció de fer una volta per la fira amb un carro estirat per un boc. L'artesania i els calçots han marcat el cap de setmana a Vilasacra, en una festa on hi col·labora tot el poble i on es dona a conèixer el producte de la ceba i del calçot que es fa al poble.
Amb això hem arribat al moment de fer una petita pausa per la publicitat. De seguida tornem. Fins ara mateix. Veurem el germanet en una tele. Perquè Montepío Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepío Girona. Et cuidem tota la vida. Let's go. El pa acabat de fer. Les fruites més fresques. La carn tallada al teu gust. La marca Spark, productes de qualitat. Tot això i molt més ho trobaràs a Baldi. Baldi, és part de Girona. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. Amb Gourmet tens una àmplia gamma de productes que porten la varietat, qualitat i la confiança que exigim a la nostra alimentació. Una varietat també en format professional per la restauració i l'hostaleria als centres Gros Mercat. Perquè a casa tots som gourmet. Fes ciutat amb la teva targeta Comerç. I només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. La Unió Esportiva Figueres deixa un espectacle ple de gols al camp de Vilatenim. En aquesta jornada els blanc-i-blaus van deixar els jugadors del Canyella sense possibilitat de marcar més que un gol. El partit va ser de domini figuerenc a tota l'estona i el marcador va quedar 6-1. A favor dels de casa. Els gols van arribar aviat, al minut 12, els guionistes ja van fer el primer. Doncs amb aquesta cadena de bons resultats, el Figueres ja es troba més a prop del primer a la taula i ha agafat més distància amb el tercer classificat. I per contra, la DEPAF en bàsquet cau contra el Montgat per 91-77. Els d'Oriol Revert no van poder mantenir el bon ritme de victòries i en aquest encontre, en camp contrari, van ser derrotats pel rival. Tot i això, tenen 28 punts i es troben a la 13a posició, no massa lluny dels altres classificats que es troben en aquesta zona de la taula de Copa Catalunya. Fes ciutat amb la teva targeta Comerç. I només per fer-la servir guanya fantàstics regals cada mes. Tot això i molt més només per fer servir la teva targeta Comerç. T'ho deixaràs perdre? Demana-la. És gratuïta. La revista Alveres presenta el seu últim número a Figueres. Està dedicat a la Saperlo i al contraband i vol recuperar les experiències viscudes durant els anys de la postguerra, sobretot en els que les pràctiques com aquesta sovint eren necessàries per la subsistència. La revista Alveres vol recuperar la memòria històrica de la zona de l'Alt Empordà, el Vallespí, el Rosselló, Salines i l'Albera. I en el seu quart número ha volgut destacar el contraband i l'estraperlo. Sovint aquesta activitat, que va tenir el seu punt àlgid durant la postguerra, es feia per necessitat i per subsistència. Figueres, en aquesta època, es va convertir en la capital del contraband. Per tant, és un període important de la nostra història. Figueres era la capital d'aquest contraband o estraperlo i, per tant, considero que és un número d'una importància històrica extraordinària. Alvera es dedica 45 planes a fer constància de la complicada època que es va viure durant els anys de després de la Guerra Civil. Al llarg d'aquestes pàgines es poden llegir experiències viscudes per persones com Tomàs Mallol, que explica com el seu pare feia viatges de Torroella de Fluvià fins a Figueres, o com la Marina Casas, que va fer tirar endavant el negoci familiar durant aquests anys de la postguerra. Estraperlo tothom en vol parlar, perquè era una cosa de subsistència i és una cosa
Del contraband n'hi havia de dos tipus, hi havia el petit i hi havia el gros, no? És evident que el que feia contraband, doncs, per pròpia subsistència i que passava un paquet de cafè, doncs aquests t'ho expliquen. Els que feien contraband només a l'engròs, sí que ens hem trobat amb algú que ja no ho explica tant. Però que en conjunt, jo crec que la gent ja veu que ha passat molt de temps i que ja ens ho expliquen amb naturalitat. Aquest treball vol donar a conèixer aquesta activitat que no és massa coneguda i que en el seu moment va ser de gran importància per l'economia de la zona. Per poder recollir les experiències ha calgut l'esforç de diferents col·laboradors de la revista. L'Arnal n'és un. Bé, a veure, no, en principi no és un treball, no he fet cap treball exhaustiu sobre el tema, ni cap tesi, ni molt menys. El que passa que al llarg de 20 o 25 anys he anat recollint informació, informants, documents, i com que no era un tema prioritari per mi, vaig anar replegant i arxivant, no? I al final de tot, al sortir aquest dossier que parlava del contraband, doncs he anat recuperant el que tenia i no he fet res més que ordenar de forma cronològica o de forma geogràfica, i a partir d'aquest és el resultat. A través de fotografies i de les memòries de les persones que van viure aquesta època, Alveres vol convertir-se en un document que recordi el que va significar l'Estraperlo. Ara la publicació ja es prepara pel seu cinquè número, que estarà dedicat als mercats. L'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà celebra els seus 20 anys i avui per parlar-ne hem convidat a l'Èrica Serna, que és la seva directora. Hola, bona nit. Bona nit. Com ha anat evolucionant l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà en aquestes dues dècades? Home, ha evolucionat molt, perquè 20 anys passen ràpid, però hi ha molts canvis, sobretot tecnològics. D'entrada, l'objectiu principal de l'arxiu és la recollida, inventariació, conservació i difusió del patrimoni documental de la comarca, que és un concepte molt ampli. Hem anat recollint moltíssima documentació, és una comarca realment molt rica, amb nombroses tipologies de fons, fons de l'administració local, de justícia, associacions, empreses, patrimonis i diferents suports també. No només paper, sinó pergamí, plaques de vidres, diferents artefactes fotogràfics. Hem anat recollint i calculem que han passat per l'arxiu cap a 3 quilòmetres lineals de documentació. O sigui, posar-se les capses i en fila faríem 3 quilòmetres, que és moltíssim. I tant? No, tot ho guardem, perquè som els primers en practicar polítiques d'eliminació de documentació. Es guarda el que realment té una informació única. El que ja queda recollit, som els primers partidaris en eliminar-ho. Des de la Subdirecció General d'Arxius, fa temps, es va crear una Comissió Nacional d'Avaluació i Tria de Documentació i publiquen periòdicament unes taules d'avaluació de sèries documentals. Algunes són de conservació permanent i d'altres legalment et permeten la seva eliminació. Llavors ho comuniques, t'ho accepten i ho pots eliminar tranquil·lament. I hem eliminat cap a mig quilòmetre de documents. Déu-n'hi-do. Que sembla... Bueno, Déu-n'hi-do. Cada any eliminem bastant. Ho tenim bastant clar. Al principi deia doncs, que hi ha hagut diferents canvis, sobretot significatius. Quins són aquests canvis, o potser dels que n'està més orgullosa d'aquests 20 anys? Home, jo penso que l'arribada de la informàtica i la seva aplicació, bases de dades, el correu electrònic, tot això ens ha donat molta feina, però a la vegada ens l'ha facilitat. És com una porta oberta, no sé, a tothom, no? Qualsevol persona es pot adreçar per correu electrònic a l'arxiu i bueno, el més aviat possible el contestem, el pots passar unes fotos a baixa resolució de qualsevol document. No investiguem per encàrrec. Aquesta gent diu, ai, visco, no sé on, i faig una genealogia. Una cosa ràpida sí, però fer-li la recerca no podem passar uns dies investigant per algú. Fem més del 20% de les consultes online, i tenim una pàgina web, pensem que bastant potent, on hi ha tota el quadre de documentació que disposem. Hi ha una descripció mínima i pots clicar i se't desplega el que és l'inventari. Estem en la fase 2 de començar a penjar documentació, però esclar, això és, no acabarem mai. Anem triant el que és més consultable. Ara estem amb el material fotogràfic, concretament les fotos que tenim en dipòsit, un acord de reprografia del bisetmanari Hora Nova, que són unes 10-12.000, les estem descrivint, ja les tenim digitalitzades, les estem descrivint i penjant a baixa resolució. O sigui, tu pots fer una cerca combinada d'un poble, d'una persona, d'un tema, i et surt un llistat, cliques i et surt la imatge a baixa resolució. Simplement la pots visualitzar, després ens la demanes, depenent de per què la vulguis, i no sé, pensem que és bastant interessant. La pàgina web seva és
ac@empordà.cultura@gencat.cat, o sigui, ac d'arxiu comarcal, empordà.cultura@gencat.cat. Diu doncs que la gent doncs, que està interessada a consultar l'arxiu comarcal doncs, ho pot fer-ho a través de la pàgina web o preguntant, etc. Ha anat canviant aquest usuari al llarg dels 20 anys? Ha canviat moltíssim també, perquè al principi venia gent que tenia molt de temps i actualment tots anem per feina, anem fent consultes ràpides. Però, aviam, el tipus de consulta més o menys és la mateixa, però la gent actualment pot venir, fa els últims anys, amb càmera digital. Llavors, el que és públic, doncs no sé, en un matí fa totes les fotos que vol i s'ho emporta, després s'ho baixa des de casa i pot no sé, treballar tranquil·lament quan vulgui. I aquest és el principal canvi. Tenim, tenim més consultes, però més curtes. Llavors tenim dos tipus d'usuaris. El que fa una gestió administrativa personal, algun tipus de document que necessiti per la seva consulta d'ajuntament o de no sé, propietat d'una finca, el que és gestió administrativa, els mateixos ajuntaments també ens consulten, els mateixos titulars. I l'altra és la típica recerca històrica, que no sé, des de la recerca genealògica fins treballs d'universitaris, exposicions, programes de festa major, vull dir, el ventall és molt ampli. I com s'ha anat enriquint aquest fons documental? Doncs anem signant convenis de dipòsit o de donació, llavors també l'any passat vaig fer el cens d'arxius, vaig fer 340 visites i això ha reportat doncs, o sigui, un contacte més in situ, no? Que et dona un coneixement més ampli i també és una, a part de conèixer tot el patrimoni, com a mínim de totes les administracions públiques de la comarca, també hi ha privats, i ha repercutit amb ingrés de documentació, petites associacions, a més amb els mitjans actuals, el que són llibres d'actes o comptabilitat o imatges que siguin estatuts, impresos, d'interès, ho reproduïm, amb un, no sé, ho escanegem o digitalitzem i de seguida ho tornem. Vull dir que el que ens interessa és la informació, no el document en si en un moment donat. I amb els mitjans actuals aviat ho torna. Si aquella persona té interès que sigui consultable una mica per tothom, doncs, ostres, ho té bé, no? I tant. Si és generós, és fàcil que sigui per tothom. En aquests 20 anys doncs, s'ha editat aquest punt de llibre i, a més, també ens porta dos catàlegs, de dues exposicions, una que va començar el 2006 i l'altra que va començar el 2009, Sumaríssim i l'any de la Fred. Han anat itinerant durant tots aquests anys i encara estan en procés. Com han estat anant, doncs, aquestes dues doncs, exposicions? Realment, superbé perquè han durat molts anys i encara itineren. La de l'any de la Fred va començar el febrer del 56 i amb el cinquantenari, amb la companya de Girona de l'Arxiu Històric, vam decidir muntar alguna mena d'activitat una mica important de difusió. I vam preparar aquesta exposició que ha fet parada per 60 llocs d'exhibició, no només de la comarca, sinó també fora, també va anar a Perpinyà, i va acompanyada sobretot amb l'edició d'un catàleg que recull, sempre queda, no? Queda tot l'estudi fet i és una mica doncs, de recull de totes aquestes exposicions, les fotografies, la documentació on la persona que visita doncs, pot obtenir més informació pel que fa a l'any de la Fred del 1956. Sí, a més hi ha un parell d'articles d'investigació que vam encarregar, llavors queda l'esforç que es va fer, quedarà sempre doncs, mira, uns catàlegs no?, que sortosament tothom va tenir molt i molt d'interès. Uh-huh. Vista l'experiència que va anar perfecta, encara aquest any hi ha alguna petició d'exhibició de l'exposició de l'any de la Fred, a l'estiu del 2008 vam dir, ostres, anem a buscar un altre tema que sigui així commemoratiu o que pugui tenir un interès i amb l'Associació de Represaliats del Franquisme de les Comarques Gironines i el Museu Memorial de l'Exili de la Jonquera i una altra vegada amb l'Arxiu Històric de Girona vam voler doncs, fer un record al que eren els primers 70 anys dels Consells de Guerra, del primer Consell de Guerra de les comarques de Girona. I vam fer aquesta exposició Sumaríssim, que encara està itinerant tot aquest any i farà més o menys unes 30 parades. Uh-huh. I també amb catàleg, amb uns articles doncs, mínimament de l'esforç, de recollir tota aquesta informació, el que vam fer quedarà sempre reflectit.
Ara parlàvem d'aquests 20 primers anys, però esclar, també es pot mirar al futur. Quins són els propers projectes, podríem dir? El que tenim a sobre és el pas de l'avaluació d'un manual de qualitat, de passar una norma ISO, la 9000-2000, això ho tenim, estem preparant tots els processos, els procediments, tot això que suposo que abans de l'estiu ens haurem d'examinar, com aquell que diu. Llavors, el que tenim bastant clar és el tema de potenciar l'usuari no presencial, o sigui, les consultes online, amb una pàgina web molt potent, el més, no sé, més carregada possible, i perquè pensem que el que és la recollida de documentació històrica, el volum gros, ho hem fet bastant, o sigui, estem bastant satisfets, no s'acabarà mai, la comarca dona moltíssim de sí, però hem fet bastanta feina, la més voluminosa com a mínim. Però vaja, no sé, no s'acabarà mai, mentre hi hagi gent escrivint en paper i generant informació, doncs no té límits, no? Cap arxiu tindrà límits. I millor. Sí, sí, tant. És un dret a la informació, o sigui, l'arxiu és un dret. Amb la transició democràtica, no sé, el dret a la informació, doncs tothom té accés a la informació que l'afecta. I tot això que està passant avui ara, sí, d'aquí uns anys, evidentment, sí, també podrà ser consultat i, per tant, doncs, estudiat per als que no ho han viscut de prou. I tant, molt bé. Gràcies per venir, Erika Serna, per explicar-nos una mica com ha sigut aquesta evolució dels 20 anys de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà i que ja miren en un futur pròxim i proper, moltes ganes. Molt bé, moltes gràcies. Bona nit. Nosaltres amb l'entrevista estem acabant. Ens queda repassar titulars. Aquests són els que han encertat les notícies d'avui. Primer pas per la creació del CODIM, la Comunitat de Desenvolupament i Innovació Mediambiental, que permetrà impulsar el parc científic i tecnològic de Figueres, que està destinat a impulsar la recerca i la innovació en les energies renovables. Els bons resultats de la prova pilot a l'escala perquè els alumnes puguin fer un servei a la comunitat cuidin dels avis en comptes de ser expulsats de l'institut fan pensar que es podria implementar definitivament el pròxim curs. Cada any hi ha una trentena d'alumnes amb acumulació de faltes greus per mal comportament. Amb un ambient festiu i un dia solejat, Vila-sacra ha rebut aquest diumenge centenars de visitants que van poder degustar els calçots cultivats al municipi amb la típica salsa de romesco. La Fira de la Ceba i el Calçot s'ha convertit en una festa on hi col·labora tot el poble i on, com sempre, les activitats estrella van ser la calçotada popular i el concurs de menjar calçots. L'estraperlo i el contraban a l'Alt Empordà van tenir el seu moment àlgid durant la postguerra. Figueres en aquella època n'era el punt important d'intercanvi on la seva pràctica era molt sovint necessària per la subsistència. Precisament la revista Alveres en dedica el seu nou número. Només ens queda acomiadar-nos fins demà dimarts. Moltes gràcies per la seva atenció i que passin molt bona nit. Aquesta carretera l'ha arranjat la Diputació. Han fet un pont nou i ara milloraran els accessos. La Diputació té cura de més de 700 quilòmetres de carreteres locals i ens garanteix la mobilitat i la seguretat. I aquí la Diputació els va ajudar a reformar l'Ajuntament. Ara el mobiliari urbà és nou i l'entrada del poble ha quedat impecable. La Diputació de Girona gestiona la xarxa de carreteres locals i dona suport tècnic i econòmic als ajuntaments gironins. Diputació de Girona.